Mercè Conesa ha passat de 15 regidors a 11 regidors. Quina valoració fa d'aquest resultat, potser poc esperat? Bé, a nosaltres ens hauria agradat aconseguir els 13, la majoria absoluta. Aquest era el nostre horitzó. No ha pogut ser, hem d'estar doncs, el que doncs, diguin els ciutadans, diguin les urnes, i per tant doncs, aquí és on hem de treballar i hem de treballar per poder seguir governant aquesta ciutat amb la màxima estabilitat possible i tenint en compte que la nostra força política és la més votada i a diferència doncs, de la segona, que és la CUP. Per què creu que ha perdut aquests regidors Convergència i Unió? Bé, hem de fer l'anàlisi. Ara és molt precipitat analitzar i podem, doncs, poden haver-hi multiplicitat de causes. Causes a nivell doncs, nacional, causes a nivell de que doncs, el nostre partit no passa doncs, pels millors moments, però també doncs, el desgast d'exercir el govern. Per tant, nosaltres hem de fer aquesta valoració, fer aquesta reflexió i saber interpel·lar-nos a nosaltres mateixos si aquests 4 anys hem sabut interpretar realment la voluntat de la ciutadania de Sant Cugat. Sabem que una voluntat majoritària sí, n'hem sabut, tenim més de 10.000 vots que ens han doncs, donat el suport, però n'hem perdut i per tant hem de veure per quins motius doncs, aquests vots han anat a altres forces polítiques. En qualsevol cas, Convergència i Unió una vegada més des de l'any 87 ha sigut la força més votada, però si per governar necessitarà doncs, alguna política de pactes i en les opcions d'Esquerra Republicana de Catalunya i de la CUP. Ja comencem a pensar en quines opcions tenim? No, encara no. Nosaltres sempre hem dit que ens agradaria doncs, entendre's amb forces sobiranistes, però en qualsevol cas jo crec que és molt aviat encara. Per tant, també hi ha una possibilitat de governar en minoria. Això s'ha fet a Girona aquesta legislatura passada. Per tant, hem de veure com millor podem garantir l'estabilitat de la ciutat. Però la primera opció seria buscar un pacte estable de govern? No està sobre la taula en aquest moment. D'acord, gràcies. Josep Puig ha tornat a guanyar les eleccions a l'MD de Vall d'Oreix amb uns resultats diferents. Quina valoració en feu d'aquests resultats obtinguts en aquestes eleccions? Bé, primer donar les gràcies a tota la gent que ha estat a la meva campanya, que ens ha ajudat, els meus vocals i tota la gent que ha treballat per nosaltres, agrair-los doncs, aquests resultats que hem tret. No? La valoració és que bueno, hem guanyat la presidència per un cantó i per l'altre cantó doncs, tenim 4 vocals. Hem perdut 2 vocals, però bueno, seguim tenint una majoria, seguim tenint la confiança de la gent de Vall d'Oreix que ens ha donat suport i amb aquesta línia doncs, seguirem treballant per Vall d'Oreix. Sorprès per aquests resultats? Era el que ja haguéssim firmat abans. Abans de les eleccions ja haguéssim firmat poder guanyar la presidència, que no estava clara perquè hi havia molts aspirants, com bé sabeu, i no teníem clar què és el que passaria. I després, doncs, bueno, ja el fet d'estar doncs, governant doncs, també ocasiona i provoca un cert desgast i donada la situació global doncs, que hem vist arreu de Catalunya, doncs, penso que els resultats de Vall d'Oreix són bons. Per tant, la pèrdua d'aquests 2 vocals no són raons potser locals, sinó que són d'àmbit general? Bé, entenc que hi ha un moviment, no? S'està generant un moviment que està fent que canviï la política i, per tant, doncs, suposo que aquest vot, hi ha molt vot que segueix otorgant-se la confiança en nosaltres, però hi ha un altre vot que ha anat derivant doncs, cap a altres partits, no? I, per tant, doncs, entenem que dins de lo que s'ha ocasionat, de fet, com a desgast de govern, doncs penso que és lògic aquest resultat i que és un resultat per nosaltres acceptable. Evidentment, voldríem tenir-lo millor, però estem, diguem, contents amb el que hem tret. Té clar quina serà la primera decisió que prendrà aquest nou govern de l'MD de Vall d'Oreix? No, perquè hi ha que prendre moltes decisions, hi ha que fer molta feina. El que sí que nosaltres apostem per una política propera al ciutadà, transparent per descomptat, però i tenint sobretot en compte sempre l'opinió del ciutadà, no? Com hem manifestat i com hem fet amb tot el transcurs d'aquesta legislatura. El que sí que volem és un tracte net i no volem estar patint una campanya com hem patit ara de desprestigi i de falta total de coherència i d'atacs personals. Doncs això pensem que està molt lluny de lo que té que ser la política i més a nivell municipal. Josep Puig, candidat d'Actuem Convergència i Unió, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres.